Doncs, bueno, una miqueta que és el que em pensa d'això que hem vist aquests dies a través de la televisió, dels fets que han passat a València amb aquests alumnes i la repressió policial. És inadmissible que la policia espanyola tracti els ciutadans valencians com a enemics i així es regi una violència indiscriminada i brutal. El que estem aquí és per manifestar la nostra solidaritat, el nostre suport, que estem a la seva disposició, que no estan sols, i exigir que la policia espanyola aturi la violència, demani perdó, rescabali a les víctimes, se destitueixi el cap superior de policia de València que ha definit els estudiants com a enemics i que puguin manifestar-se lliurement en defensa dels seus drets com escau a una democràcia. Comentava vostè que ets alumne d'aquest institut i que per tant aquest tema li arriba encara més a prop? Sí, efectivament. Jo vaig, els últims anys del batxillerat i el cou el vaig fer a l'Institut Joan Lluís Vives a València. Per tant, m'afecta d'una manera, diguem-ne, més al cor, perquè és el meu antic institut, és on jo vaig formar-me i és on veig ara que en el seu moment nosaltres vam mobilitzar molt per la caiguda de la dictadura i vam fer manifestacions de tota mena per la caiguda de la dictadura de Franco. Més de 40 anys després, ara el que s'ha de caure, el que ha de caure és aquest mena de règim semiautoritari en què la policia el que fa és atacar el seu poble com feia la policia durant la dictadura de Franco, que era quan jo hi era en aquell institut i quan es mobilitzaven contra la dictadura. Gràcies.